El passat ja ha passat, o sigui res. El futur encara ha de passar, o sigui tampoc res. Què ens queda? El present. Però, pam, ja ha passat. Els humans tenim tendència a preveure tot el que passarà. I sempre acostuma a passar el que no preveiem. Ens ho hauríem de fer millor. Jo tenia previst que muntant un despatx amb la Laura aniríem fins aquí de feina. Però, vistos els resultats, prefereixo no preveure que l'Olga s'enamorarà de mi. Jo sóc una dona que no preveu mai res. Les coses li han anat passant i a mi no m'han anat gens malament. Jo, la veritat, no tenia previst que m'embarcaria amb una dona amb dos fills ni que em convertiria en empresari. Jo és que era mig hippie. Jo ho tinc tot previst. Aprovo l'ESO, xupat. Em faig futbolista, em contracto al Manchester United i em faig multimilionari. Ah, què fas? Això no ho tenia previst. John Lennon deia que la vida és allò que et passa mentre estàs preveient què en faràs de la teva vida. I tenia molta raó. Mira, Paul. Espera't. Què hi feu encara aquí? No t'havia dit que havies salvat a 8:45, el Jesús? L'antropòloga cum laude? A la cuina, que has vist el meu rellotge? No. Ei, heu vist el meu rellotge? No. No. Adéu. Adéu, Laura. Que... Però és que si m'ajudes pots salvar una vida. Quina una n'has fet, ara? No, jo no. És per al Xavi. El seu pare havia de donar una conferència a la classe de socials aquesta tarda, però no pot. I la profe es posarà com una moto. I no saps què li pot arribar a fer al pobre Xavi. No serà tant. I en tot cas, què hi pinto jo en tot això? Tu has de ser la conferenciant. No et preocupis, és fàcil. Només has de parlar de la teva feina. Cada any es fa. Venen els pares i ens expliquen coses del seu treball, perquè ens anem fent a la idea que tot és molt dur i que s'ha d'estudiar molt i tot això. Per ser una dona de fer feines no cal estudiar gaire. Però què dius? Tu ets antropòloga, cum laude. Pots parlar de la tribu dels Masdeu? Tots els pares tenen feines molt vulgars. I... En canvi, tu, cap nen no ha portat una antropòloga cum laude a classe. Si em penses ensenyar com si fos una cacatua exòtica, més val que hi portis ta mare. La mare ja va venir l'any passat i entre nosaltres, d'advocats, n'hi ha així. I d'antropòlogues cum laude... Maria, va, sisplau, pensa en tot el bé que li pots fer al Xavi i a mi. Perquè si jo soluciono el problema a la mestra, se suposa que ja no em tindrà mania. Estic a les teves mans, Maria. Faré tot el que tu vulguis. Aleshores, seu i esmorza. I neteja la gàbia de l'Aurelio. Però vindràs, eh? A quina hora? Sí, no ho veig bé, això. Oh, sí, de veure's es veu molt bé, sí. Però no la fem perquè faci bonic aquesta peça, no? De fet, no la veurà mai ningú perquè va aquí dins, això, oi? Sí. Molt bé. Ho provem? No hi entra. Ah, exacte. I per què? Perquè a cada soldadura hi ha un gruix de dos dits. Pep, és la tercera vegada que hem de parar la producció per culpa teva. Seu. Què passa, Pep? Tens algun problema? Jo no, no. Aleshores, per què no pots acabar cap peça com Déu mana? No ho sé. Potser és el canvi d'aires. Com que sóc de poble i allà sempre estem a l'aire lliure, aquí no m'acabo de... Però si fa 3 anys que treballes aquí, sempre ha anat collonut. Ja, però és que a mi aquesta feina m'estressa molt, saps? Tot el dia mesurant i encaixant i mil·limetrat tot, i jo necessito tenir una mica d'iniciativa, Berni, també. Mira, Pep. Si no pots amb la feina, no sé, ja en parlarem, ja buscarem una altra cosa. Però mentre hagis de fer una soldadura, fes-la com sempre. Mm. Mira, això és un producte industrial, no és una escultura, d'acord? Mm-hmm. Hola. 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 Què passa? El Pep, que se'ns ha estressat. No m'estranya. Ah, no? Home, Berni, tots acabarem estressats. Tu has vist aquest despatx? Tu has vist el taller, eh? Hauríem de donar l'exemple, Berni. Una empresa ecològica no vol dir només fabricar plaques solars. Vol dir una manera de viure, una filosofia. Hem d'humanitzar aquesta empresa, home. Aconseguir que la gent s'hi trobi bé. Donar-los un entorn agradable, oi que sí, Pep? Mm-hmm. Olga... Què? Ja en parlarem després, d'acord? Pep, tu vés a acabar això, sisplau, i no inventis, no improvisis, no creïs res. Només llima. Berni, jo penso que... Tu no pensis res! Mm? No vull que ningú pensi ni inventi res durant 3 dies, d'acord? Tants! M'has sentit? Prohibit pensar i inventar res durant 3 dies! M'has sentit? No! Hola. Hola. Ei, hola.
Ui. Com anem? Bé. Què fas, Laura? Mireu els ponquets. Oh, que monos! Ai. Has vist, Joan? Mm. Com a mínim escalfaran a les nits d'hivern. M'agradaria tant ajudar-vos de veritat, tal com fan les bones àvies. Ens ajuda molt, mare. Si almenys pogués regalar-vos el bressol, però ja sabeu com va la feina. Ai, pobre fill, sense bressol, l'haureu de tenir tot el dia ficat a la banyera. Jo li cantaré cançons. Se'ns tornarà reumàtic en 4 dies. Sigui com sigui, ens l'estimarem molt. Oi que sí? Sí, l'amor ho cura tot. Laura. Laura. Ei. On eres? No, aquí. Aquí fa temps que no. On vas amb això? Estic canviant els arxius de lloc. Aquests d'aquí els posaré allà i aquells d'allà els posaré aquí. Què et sembla? Que ho deixaràs com estava ahir. Sí, però almenys faig alguna cosa, és que no m'hi sé estar sense fer res. I si David, faig exercici. Escolta, jo pensava que, no sé, tu quan eres jove i vas deixar mai alguna noia embarassada? És una pregunta només, eh? Una pregunta una mica rara, no? Sí, però són coses que passen, de vegades. De vegades? Milions de vegades passen. Però per això, no? Que, no sé, si haguessis deixat la noia embarassada i haguessis tingut un fill, ja no endreces? No, continua, continua. No, que t'hauria canviat molt la vida, no? Home, com et va canviar tu quan vas tenir el Joan i el Pere? Mm, és veritat. Vaig un moment al bar del Jesús. Ara? Sí. Però si és com si diguéssim horari d'oficina, ara. Oh, David, fa una setmana que no hem rebut cap trucada ni cap client. Part de factures ni correu, no rebem. Tu et passes el dia canviant els arxius de lloc i jo m'he endreçat els calaixos 3 vegades. Sembla que puc saltar una mitjoreta d'oficina, no? Net així, sí, però és que quan hi som tots dos sembla que hi hagi... Si vaig salvar el Jesús, esmorzo, faig una consulta i torno de seguida. Ah, ho sento. Ah, Pep, passa. No, és que li volia ensenyar això al Berni. Ah, ha sortit un moment. Doncs ja tornaré. Entra. La peça, sí. No, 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 tu, que entra. Entra, seu. Ah. Seu. Seu, seu, Pep. Explica'm què et passa. Què em passa de què? Tens problemes amb el Berni, oi que sí? Amb el Berni, no? Si nosaltres, molt bé. Llavors és el taller. El taller t'ofega, oi que sí? És que t'entenc, t'entenc, Pec, perquè a mi em passa el mateix. Li falta llum natural en aquest taller. Li falta aire fresc, plantes, música ètnica... No, jo estic bé aquí, eh? Vull dir que a mi, no sé, m'agrada molt aquest lloc i els companys i tot. Tot m'agrada molt. Però... Fins i tot la feina aquesta m'agrada molt també. Però tu no li has dit al Berni... Que... Sí! Sí, perquè estava nerviós, saps? I... És que jo sóc molt nerviós, no? I quan em poso així, doncs, no sé què dir i em començo a inventar coses. No, però no tens per què posar-te nerviós si estem tu i jo sols sense el Berni. Seu. Home, una mica sí que m'hi poso. Però això et passa perquè em veus aquí a l'oficina, treballant, vestida així, i et sembla que... No sé, tens la sensació que sóc superior, però Pep... Pep, considera'm com una treballadora més, eh? De veritat, com tu, com el Hans, t'ho dic de veritat. Mm. Va, explica'm-ho tot. Vols que t'ho expliqui? Tot. Doncs jo, ja fa dies que t'ho volia dir, això, eh? Però sí, ara que m'ho preguntes, no... Bé, mira, el que et volia dir és que serà millor que me'n vagi. Perdona, és que he d'acabar de llimar aquesta peça. Un whisky doble. Ei, què hi fas aquí? Venia a veure com treballava el meu friant. Mare. La llimona. Què? I falta la rodanxa de llimona. Ah, no, Jesús no n'hi posa. Jesús, que faci el que vol. El meu fill em posa mitja rodanxa de llimona. Mira, què et sembla? Molt mono. I la Cristina? A la facultat. És que fa dies que t'ho volia preguntar. De vegades els pares ens preocupem molt per les parelles dels nostres fills, però un cop els hem conegut, els tenim a casa tots els dies i totes les nits, ja no ens interessem més i això no està bé. Mare, no en podríem parlar a casa. Com vulguis, però com que no tenim res per fer... Home, jo sí. Joan, una mare i un fill han de parlar de tant en tant. No tens feina al despatx, veig, eh? I aquest matí, quan us he vist allà al sofà, he pensat... I què deuen fer aquest parell? I això, què feu? Doncs bé, estudiem periodisme, la Cristina ajuda la seva germana a la perruqueria els dissabtes i jo de tant en tant ajudo el Jesús aquí al bar. Mm? No. Joan, això és un sí. Jo el que em referia... No! Ah. Si el Jesús et veu aquí dins, em mata. És el seu santuari, això. Joan, tu com la veus, la Cristina? Vull dir, la veus com la dona de la teva vida? Mare, què passa? No, jo ho deia perquè... Tu la veus com la mare dels teus fills?
Mare, em sembla que et precipites una mica, no? Els que us podríeu precipitar sou vosaltres. Imagina't que algun dia, què sé jo, amb les presses, no sé... Mare, quants cops t'ho he de dir? Fem servir condons, preservatius, que comprem aquí dintre la màquina dels lavabos. Sí, els últims estudis diuen que no són 100% segurs. Un whisky doble, dius? Tu saps què és això? Que estàs embarassada. No, jo no. Us heu deixat vosaltres a casa, al sofà. Nosaltres no ens hem deixat res. No és nostre, això. Ah, no? No, esclar que no. Potser l'ha comptat la Cristina sense dir-t'ho. La Cristina m'ho ha dit. Està bé, perdona. Potser m'he equivocat. No, potser no. Segur. Com vols que estigui embarassada? Molt bé, molt bé. Segur, eh? Perdona. Però aleshores de qui és? Jo què sé. Maria, va, corre, que farem tard. Avi, vinc. Tens tot? Sembla que sí. Estàs bé? Vull dir, si estàs tranquil·la. Molt tranquil·la. Millor. Maria, és que ens hi juguem molt. Pensa que si donem una bona impressió, la bèstia aquesta de socials és... Anem o què? Sí. Molt tranquil·la, molt tranquil·la, tampoc hi hauries d'estar, perquè, és clar, a la classe hi ha 30 nens. 30 nens... Mira, Pere, si me'n vaig sortir davant un tribunal de catedràtics, em sembla que puc parlar amb uns nens de l'ESO. Sí, però escolta'm un moment. D'un en un, nosaltres semblem simpàtics, inofensius i tot això. Però 30 de nosaltres alhora és una altra cosa, eh? Ho sé per experiència. Pensa que la majoria dels nostres profes van al psiquiatre. Mira, Pere, si no te'n fies, em quedo a casa, que tinc molta feina i encara he de fer els banys de dalt. No, no, no. Antropòloga cum laude? Què passa? El meu pare. Laura! Vidal! Tens una tovallola? Què hi fas per aquí? Com està la meva ex-col·laboradora preferida? Mira, anar fent. El David ja et deu haver explicat. Sí, ja li he dit tot. Com m'ha anat pel jutjat? Bé. A tu sempre t'ha anat bé pels jutjats. Has guanyat el cas, oi? No. No m'ho crec. No hi ha hagut judici. Ah? De què era el judici? Han trucat els Darnius, confirmant la visita de demà. Els Darnius, estaven encantats amb el projecte que els hi han fet, eh? I el Rovira també vindrà demà al matí. Li ha hagut de fer un forat. No sé si podré. Els de Xila també han trucat, que el contracte tira endavant. I la carta de crèdit també. Això és el que han dit, eh? Oh, sí que us van bé les coses, eh? Ui, sí, la cosa ens rull, eh? No et pots imaginar de com ens rull. Ja t'ho he dit, anem de feina fins aquí. Oh. No tenim ni temps d'endreçar els arxius. De fet, en pare ja passava per... oferir-vos un parell de casos, perquè nosaltres també estem de feina fins al capdamunt i no podem. Però vaja, el David ja m'ha dit que... No, ara impossible, oi, Laura? Home, depèn. Laura, jo ja vinc els dissabtes, eh? No voldria venir els diumenges. No, si no podeu... Escolta, jo vaig fent via, que tinc una visita. M'agrada molt aquest despatx, eh? Sí. Sembla més, no sé, una botiga de com de modes, oi? Que sí. No pas el despatx d'uns advocats, però esclar, els temps canvien i... Fins ara, maca. Vidal. Au, adéu, David. Adéu, pare. Gràcies per la visita. Adéu. Que ets boig o què? Ens venia a donar feina. Feina de veritat i no totes aquestes ximpleries que t'has inventat. No vull que el meu pare ens doni feina. Primer tanco la paradeta i me'n vaig tocar l'harmònica pel metro. Si no en saps de tocar l'harmònica. Ens enviava clients, que és el que necessitem. Tinc els meus motius. Jo també tinc els meus motius, David. He de mantenir una família, una casa i un despatx. Vols més motius encara? Mira, si no paguem els 3 terminis que devem abans de dilluns, estan donant tot el material informàtic. Es pot saber què carai et passa amb el Vidal? Eh? A mi no em passa res. O no? No. On vas ara? Em vaig esmorzar. A 6:15? Doncs a berenar. La Laura es pensava que el predictor era nostre? Que bo! Home, no li veig la gràcia, la veritat. No? El que m'empipa és que no ens tingui confiança i que pensi que som uns irresponsables, que no som capaços de prendre precaucions... I si fos veritat que estigués embarassada de Joan? No fotis. Que no! Tranquil, que no. Segur, eh? Tu no t'agradaria que tinguéssim un fill? Però si no he acabat la carrera, ni res. Seria molt guap, un fill nostre. Adéu, papà. Ben? Ben? Mira!
Molt bé, va, una mica més, una mica més. Va, molt bé, valenta. No t'oblidis de respirar, eh? Va, una altra vegada, va. Un, va, va, que ja surt, ja surt. Ja està. Una nena. Que bé. Li posarem Rafaela, eh, papa? Joan. Perdona, me'l poses o no me'l poses? Boníssima. No està embarassada. No li facis cas, eh? És que han trobat un predictor a casa i van tots una mica... Oh, Olga, no deu ser teu! Meu? No, com vols que sigui Olga. Meu? Hola, Déu. Olga. Hola. Què? Que fa estona que t'espero, eh? Tens un moment? Sí, sí. Doncs que... Volia parlar amb tu un moment. Va bé. T'he de dir una cosa molt important, eh? Tu primer m'escoltes i després ja, doncs, dius el que et sembli, no? Vale. A veure, que... Olga, jo no sóc valent, eh? Vull dir que sóc una mica tímid i així, però s'ha acabat, això, eh? Vull dir, a tothom li arriba la seva hora i em sembla que a mi m'arriba la meva. A veure, escolta bé, perquè no sé si ho podré tornar a repetir, eh? Olga, et trobo la dona més sexy i més atractiva del món. Que sí, l'animal femení més sexual que he vist en la vida. I a part d'això, estic enamorat de tu com un boig. I em sembla que totes dues coses són molt potents, no? Pots dir la qüestió sexual, la qüestió amorosa? Sí, sí, sí. Per això no faig bé la feina, ni dormo les hores, ni menjo gairebé. Em tens paralitzada. Ah. I Bernat, amb les constants vitals sota mínims. Sé que sóc viu només perquè penso en tu tot el dia pensant en tu, en el teu cos, en la teva ànima, en el teu somriure, en tot. Ja està. Pep, això és supermaco, eh? Això que has dit. Saps què passa? Per això que és que com ja hi estic acostumada, no? Que els homes em mirin o s'enamorin de mi o... Que vas que les dues coses juntes realment no... Perquè tu les cames no trobes que potser les tinc massa plena? Jo tot ho trobo perfecte. I les dents? Tot perfecte. Uf, avui dormiré més tranquil·la. A casa teva o a casa meva? Perdona? No vull dir que a mi m'és igual, eh? On tu vulguis. Després, si de cas ja miraríem d'agafar un piset. Ai, no, Pep, no, és que hi ha hagut una confusió. O sigui, a veure, jo trobo molt bonic tot això que dius, no? Que ho diguis i que ho sentis de veritat, em fas molt feliç, m'encanta. El que passa és que... que tu i jo, no? No, què? Ei, David. Pep, que no m'aguantaries, de veritat. Sí, mira aquest, no em vol ni saludar i abans estava boig per mi. Si és que no hi ha ningú que m'aguanti ningú. No, jo sí. No, tu tampoc. Que sí, que sí. Que no, que tu et passa com a tots els homes, que em veus de fora la façana i que sóc simpàtica i així. Però en el fons, de veritat, no, és que t'ho digui en sèrio, si em coneguessis de fons, o sigui, insegura, desendreçada, infantil, hipodèrnica... Com m'agraden a mi les dones. I a més, em suen les mans, tinc caspa, ronco, fatal. Jo també, som ànimes bessones, de veritat. I mentidera, sóc supermentidera. Mira si sóc mentidera, que ni em suen les mans, ni ronco, ni tinc caspa. Jo tampoc, mentida. Pep, m'és igual si tu tampoc o no. Que no m'agrada gens. A veure, Pep, no està gens malament, eh? El que passa és que no ets el meu tipus. Bé, no pateixis, vull dir, jo esperaré el que calgui fins que jo t'agradi, m'estimis i això... No, saps què passa? Que jo amb això sóc molt tossuda, eh? Jo també. Pep, me'n vaig, eh? Me'n vaig, que haig de fer coses i... Sobretot, recorda una cosa, eh? No siguis mula. Quan una cosa no pot ser, no pot ser. D'acord? Espera. Perdona, eh? No cal que et disculpis, eh? Vull dir, jo sóc capaç d'esperar el que calgui. Adéu. Tot bé? Ai, Berni, no sé, a vegades m'agradaria no ser tan atractiva, de veritat. Ah, sí? Escolta, durant una temporada estaria bé que no demanessis massa del Pep, eh? Perquè està enamorat i està... El Pep? Com ho saps? De tu? Ah, de qui vols que sigui? Enhorabona. No és molt bon noi, el Pep? Una mica aturadet, pel meu gust, però molt bon noi. No, però si a tu t'agrada... A mi no m'agrada, el Pep. Ah, no? No. Però això no vol dir que l'hagis de tractar malament. Es tracta que durant una temporada no el collis massa. Has vist a la Laura, últimament? Sí, per què? Està bé. No, que encara fa molts dies que no ens veiem i així. Està contenta, no? Sí, suposo, ahir ho estava. I tu també, no? Olga,
Què? Què passa? Re, eh? És que... Ai, tu no ho deus... No, esclar, perdó, és que no ho sap ningú... Saber què? Re, coses. Però quines coses? Olga, vols parlar clar d'una vegada? Bernie, jo no sóc la persona més apropiada per parlar d'aquests temes. És que, a més a més, no sé res. No cal que et posis així, perquè... Però clar, si es troba un predictor a casa de la Laura i de la Cristina no és, de la Maria no serà, no? I qui queda? La Laura. Sí, és clar, la Laura, però... Bernie, això són suposicions meves i a mi no m'agradaria que... Res. Apa, mira que s'ho acabi tot, però sense forçar-lo. I després, per ser vint tard, que ja saps com són els judicis. Li dones això, d'acord? Laura, mira de no trigar gaire, eh? Això no cal que t'ho expliqui, perquè segur que li posaràs al davant al darrere. Però la criatura ja s'hi està acostumant, oi? I si necessites ajuda, que t'ajudi la Olga, eh, Olga? Jo no sé si... Això també. Ai, és tan mono. És igual que el Berni. Sí. Tu vés a acabar les peces. Adéu. Aquí al darrere hi té uns granets, però no és res. Si de cas li poses una mica de crema, eh? Ai, ara me l'he descuidada. Envia algun noi a buscar-ne. Es diu... Cremastil Bebés. Eh? Te'n recordaràs. Vols que t'ho apunti? Olga, un paper i un llapis. Té. Aquí. Jo me'n vaig, que us veig molt. Bé, segur que no hi ha cap problema, eh? I si no, que t'ajudi el Hans, que n'ha tingut 5. Mira, quina correta. Apa, adéu, papa. Hans! Gràcies. Tu no te'n poses? No, jo amb el cafè ja. Així que el despatx us va tan bé. Sí, molt bé ens va el despatx. Sí, no? Molta feina, molts clients, molts ingressos... La veritat és que no ens podem queixar. Sembla mentida que siguis tan bona advocada. Gràcies. I que sent tan bona advocada menteixis tan malament. Eh? Laura... No, la veritat és que no ens va massa bé. No, ja me n'han arribat veus. Per això m'he deixat caure pel vostre despatx, per veure si podia ajudar-vos. Però ja has vist el numeret que m'ha muntat el David. Li sap greu, home. No, Laura, no t'enganyis. El que passa és que és un orgullós. I amb aquest orgull no arribarà enlloc. Ja ho veus? Sóc son pare punyeta. Per què no pots reconèixer que necessita la meva ajuda? No ho sé. Esteu molt malament? Una mica, sí. De fet, si no hi ha un miracle, haurem de tancar. No em vaig voler endur els meus clients quan vaig deixar de treballar al teu despatx i... I jo t'ho agraeixo, sí. Bona tarda. Bona tarda. Més problemes? Això és el que sembla. Laura, m'agradaria ajudar-vos, però no ho sé. Què et sembla si us faig un préstec? No, el David no. Jo m'estimaria més l'ajuda en espècies. Ah, però si us envio clients del despatx, el David s'ho prendrà malament. No, però cal que ho sàpiga, que m'envies els clients a mi. Tu procura que siguin discrets i no passarà res. D'acord. Tu no et preocupis. Tornareu a tenir clients. Vidal, és urgent. Ja ho sé, ja... Gràcies, eh? No, gràcies a tu. Em tens més confiança a tu que al meu fill. Adéu. Adéu, Vidal. Està bé, algú pot dir-me què ha passat? Però és estrany que la Laura no me n'hagi dit res. A mi tampoc. I això que em coneix de fa molts més anys que tu. A tu tampoc no t'ha dit res? No, Bernie, les dones quan ens quedem embarassades estem molt sensibles i aleshores... Aleshores què? Mira, és que me'n recordo perfectament. Quan la Laura es va quedar del Joan i després del Pere, abans no li va dir al Ramon, va estar com un temps... No sé, era com si li fes por que ell no el volgués o... L'embaràs és tot un canvi per la dona, Bernie. El que passa és que vosaltres els homes això no ho enteneu, però és així. I llavors què faig? Li pregunto? No. Tu deixa que es prengui el seu temps, ella ja trobarà el moment i ella ja et donarà indicis. Quina mena d'indicis? No ho sé. De què rius? Bernie... Algunes dones, quan es queden embarassades, els agafa com una mena de... De què? Que tenen més ganes de fer l'amor, d'estar amb el seu home. Els agafa com una mena de... com un fred sexual. Mira, si a la Laura li agafa... Jo callo. Han estat tota la conferència
parlant, fent xivarri, passant-se papers. És que no entenien res, mare. Tots preguntaven què vol dir matriarcat compulsiu i què vol dir mascle depredador i per què hi ha entre els mascles de la família un complex profund de castració. I el pitjor de tots ha estat el Pere, girat, parlant amb uns, parlant amb els altres, escrivint no sé què. Els intentava explicar què volia dir tot això. Nosaltres estem acostumats a aquesta manera de parlar de la Maria, però els de la classe no entenien res. Al final, la professora de socials, per cert, una dona molt atenta, molt professional... Molt professional? Ha fet fora de la classe el Pere. Per parlar, imagina't, per parlar, quan jo ho feia per ajudar, em té mania. Jo mateixa li he recomanat el càstig que li havia de posar, un resum de la meva conferència. No el penso fer, és una injustícia, de les grosses, a més. Criatures. Potser sí que has parlat a un nivell massa elevat. Oh, la mestra m'ha felicitat. A vegades els mestres no... Oh, sí, això, fes costat al Pere, tu, ara. Oh. Què passa? Oh, és que... Darrerament em mereix una mica, però... No, res. Però... Deixa-ho, Maria, ja ho faig jo. Ja puc. Vols dir que no hauries de descansar una mica? Durant segles, les dones hem hagut d'espavilar-nos soles pel nostre mal cap, d'haver-nos deixat prenyar pel mascle. Jo no vull ser una excepció. Ai... Ja devia estar prenyada quan va venir a fer la conferència. Per això ho va fer tan malament. Tu calla i acaba el càstig. Què mires? Què mires? No, és... No, res. Els nens m'han deixat una mica fluixa. Són com vampirs. Maria, tu no... Jo no què? Tu no deus... No, deixa, una ximpleria. L'has vist més, aquell catedràtic tan interessant del tribunal? No, és que semblava que estava tan pendent de tu que... Bé, no vull dir que donessin el cum laude per ella, però és que com que el tens... Oi? Però, Laura, què et passa? No, és que... Com que et mereixes i això, potser... Que potser estic embarassada? Sí. No estic embarassada. Segur, oi? No surto mai al carrer sense dues capses de preservatius. Una dels normals i una altra dels reforçats per ocasions especials. Me'n vaig, crec. Bona nit a tothom. Bona nit, Maria. Queden 15 segons. Pere, ja està bé, no? No està bé. M'han castigat per culpa seva i en comptes de dir-me que li sap greu... Mira, Pere, ja me la sé, aquesta cançó. Si no tens res de nou per dir, vés-te'n al llit. Encara no s'ha acabat. Ara sí. Molt bé, jo me'n vaig a dormir, però que consti que això és una gran injustícia. Vols dir que no has estat una mica massa dura? Per què no acabem dura, de veure... No. I a més ja està bé, no?, que estiguem una estoneta sols tu i jo. Vols una copa d'alguna cosa? No, ja ho faig jo, ja. Què vols? Em sembla que hi ha una mica de calvados. Ai, estic més cansada avui, tu. No sé què em passa, però... No, massa problemes. Té. Tampoc. No convé beure massa, no. Espera, posa't un coixí aquí a l'esquena. No m'agrada tenir coixins a l'esquena. Home, a mi també hi ha coses que no m'agraden gaire i quan s'han de fer s'han de... Estàs bé així? Sí. Per què no vens cap aquí? Ja sóc aquí. No, va ben aquí. Va, que ja són tots dalt. Va, Berni, vine. Vine aquí a mi, va. Berni, què et passa? No, res, que és molt tard i me n'haig d'anar. No et quedes. No, ara no és el moment. Quin moment? Que m'he de llevar molt d'hora demà. Adéu, un altre dia, adéu. Hola, bon dia. Bon dia, l'advocada, em diu? Passi. Venia a fer-li una consulta. Laura? Sí? És un assumpte molt urgent... Passi, sisplau, passi. Per què no ho descarregues?
Segui, segui. De què es tracta? No, vinc al despatx de... Ah, és igual d'on venia, el que importa és que sigui aquí. Vol algun cafetó o alguna coseta? No, no, gràcies, David, estem bé. Uh-huh. De què deia que es tractava? Tot i cases aviat, haurem de tancar l'empresa. De què parles? El Pep l'ha tornat a cagar. Mira, mira, passa fi ara. L'he llimat massa. Ah, moltes gràcies. Tu tranquil, Berni, deixa'm a mi. Ah, sí, va anar molt bé l'última entrevista que vau tenir. No, està molt més calmadet, em vas dir. Collons, si està calmadet, com que no fot brot el paio. Ei, Berni, estàs molt nerviós. Estic perfectament. Berni, hauries de tranquil·litzar-te, no embaràs per tot el seu temps. I si estàs així el primer dia... Olga, et dic que estic perfectament. Berni, comprenc perfectament, que hi ha coses a la vida que a vegades costen d'assumir, sobretot a certa edat, però... Hans! Què? Necessites ajuda? Jo! Molt bé, ara vinc. I és igual que aquell catedràtic del tribunal. És molt petit. No, nena, que sembla molt a tu. És nen o nena? Pere, menja. No tinc gana. Has fet el treball ja? Ja et vaig dir que no penso fer-lo. Serà pitjor, les socials et tornarà a castigar. Que faci el que vulgui, que m'expulsi, si vol. És una injustícia i no el faré. Encara estem així. I aquest nen que no vol baixar del burro. Ets tu que et fiques on no et demanen. No l'havia d'haver portat a l'escola. Pere, ja n'hi ha prou. Sí, senyor, ja n'hi ha prou. Tothom em crida, tothom em castiga, ja en tinc prou. És tossut com son pare. Sí. Sí, sí, un moment. No, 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 no hi ha cap problema, no. És que està acabant amb una visita. Adéu. Molt bé, gràcies. Laura, un altre client. Sí? Jo mateixa. Francisco Almeria? Demà a la tarda, sí. Sí, adéu, passi-ho bé. Un altre client. Tots demanen per tu, eh? Els deuen haver donat el meu nom als jutjats, o... Rara de nassos, aquesta feina, eh? Tan aviat no tens ningú com no paren de trucar. Encara ens en sortirem i podrem pagar tot el material informàtic, ja ho veuràs. Vols un cafè? No. Vols que et digui una cosa? Ahir, quan va venir el meu pare a visitar-nos, vaig estar a punt de dir-li la veritat i demanar-li ajuda. Però a punt vaig estar, t'ho juro, eh? Ah, ho veus? Vaig pensar, la merda, tot, li dic i que rebenti de satisfacció. Però almenys que ens enviï algun client. David, el teu pare no vol que el despatx et vagi o ens vagi malament. Sí, en el fons sí. Ell el que voldria és que no ens en sortíssim i que tornéssim a treballar amb ell tots dos, eh? Tot això són imaginacions teves. El conec, Laura, el conec. Però se n'ha quedat amb les ganes. Sort que em vaig saber aguantar. Set, quatre, cap. Exacte! Cap! Aquestes són les possibilitats que tenim com a parella. Cap! Pots fer el favor d'entendre-ho, això, Pep? Olga, ja em comences a estimar una mica, si no et posaries així. No, no et començo a estimar perquè no et puc estimar. Saps per què? No. Perquè estimo una altra persona. El Berni em va dir que no tenies nòvio. El Berni no en sap res. Voleu res? No! No és igual que no m'estimis, perquè ningú t'estimarà tant com jo t'estimo. I tu, encara que no ho vulguis, ho veuràs, això, Pep, i vindràs jo amb... no veuré res. Saps per què? Perquè estic embarassada. Perdona? Que estic embarassada, que estic prenyada. El Berni no me'n va dir res d'això. Pep, el Berni no ho sap tot de tothom, però si no sap ni que la Laura... És igual. I de qui? Doncs d'un home, perquè ho sàpigues. De quin home? De què? Molt bé. Està ocupada? No. Què, com va? Bé. Hola. Hola, Sara maca. Què fas? No, res. No ha tornat el Pere encara? No. Saps si al final ha fet el càstig? És que se les pot carregar. Sí, ja ho sé, però és molt tossut. Encara no fa les paus? No, encara no. Jo crec que ell té moltes ganes de que torneu a ser amics, però com que és un home, s'ha de fer el tonto. Maria, tu entens els homes? Ni els homes ni les dones. Com més gran et fas, menys coses entens. Ja t'acostumaràs. Au, porta l'Aurelio a dalt. O et fa cosa. Què va, jo també en tinc un. Una, és femella. Es diu Samantha. Que bé, una femelleta. Així et portarà menys problemes que els mascles. Home. Sí, va, adéu. Hola, bona tarda. Bona tarda. Passi, passi. Fa molt que s'espera. No importa, jo sempre espero.
de veure la Laura Masdeu. No, el vinc a veure vostè. A mi? Perfecte. Passi, passi. Segui. Estic bé aquí. Vostè dirà? Bé. Em dic Pep Marieges i vinc per l'assumpte aquest de l'Olga. L'Olga? L'Olga Masdeu? Mm. Què li passa? Doncs que ella m'estima a mi. Però està embarassada d'una altra. I l'Olga? De qui? De vostè. Com que de mi? M'ho acaba de dir ella mateixa ara. No, no, escolti, aquí hi ha una confusió, eh? Perdoni que... Ja m'imaginava que ho negaria, sí, sí. Per vostè l'Olga no és res més que una aventura, oi? Miri, això ho hauríem d'aclarir. No hi ha res a aclarir. Ja he vist com la tracta vostè. Però ella es mereix alguna cosa millor, ho entén? I aquesta cosa millor sóc jo. Em sap molt greu que la criatura no sigui meva, però jo me l'estimaré igual. Esperi. És que no hi ha res a esperar. Només vull que ho sàpiga. I que després no em vingui amb reclamacions, d'acord? I queda clar? Bona tarda. Bona tarda. La senyora Masdeu? No, no hi és, deu estar a punt d'arribar. Venia a portar-li aquests papers que m'ha demanat. Doni'm, ja els hi donaré jo. Em farà un favor, tinc una mica de pressa. Vostè és la senyora... Bertrina. Ah, David, David Vidal, sóc el seu soci. Deu ser fill del Vidal. Ah, sí? Per això ell m'ha enviat aquí. Deu ser per això. Hola. Ha vingut la senyora Bertrina. Sí, m'ha portat el seu pis. Els tinc jo. Ve del despatx d'en Vidal, el meu pare. M'ha dit que de vegades treballen junts. Amb un pare ja se sap. Em donaries el seu pis, sisplau, David? Ja me n'he d'anar, que tinc una mica de pressa. Sí, sí, no la miseria, no pateixi. Ho havia de fer, hem de pagar els ordinadors... Ja et vaig dir que no volia que el meu pare ens ajudés. Sí, però després vas dir que havies estat a punt de fer-ho. Tota aquesta riolada de clients els ha enviat ell, oi? No, si encara haurem d'estar agraïts. No puc confiar en tu, Laura. La meva sòcia m'has traït. No t'he traït. No has comptat gens amb mi, ho has fet sense importar... Ets un egoista, no sé si te n'adones. I jo no sé si tu t'adones que jo tinc una família i que en aquest despatx hi he posat molts diners i moltes il·lusions. I que encara que tu tinguis problemes amb el teu pare, les factures no paren d'arribar. O sigui que d'egoista res. I què fas? A veure, aviam si avui he trepitjat merda. M'has enganyat amb el meu pare. No t'he enganyat amb ningú. Ah, ja m'entens. I l'Olga va dient que l'ha deixat embarassada. L'Olga? L'Olga, era ella del predictor. Ui, embarassada. De tu? De mi, no. De qui, doncs? Ah. Com és? Sóc la seva germana i no me n'ha dit res, no sentia. On vas ara? La meva germana està embarassada i vols que em quedi aquí. Ja era hora, Olga. He anat al bar, al taller, fa una hora que et truco des de casa. Home, dona, urgent, no segons com tu miris. No, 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 vine tu. Va, que serà una sorpresa per tothom. No, el Berri no ho sap. Elis, i tu? És igual, és igual. Va, sí, t'espero, eh? No, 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 ara no. Aquest vespre. No, és que ara no... Va, aquest vespre, sí, adéu, un petó. Sí, que em podis posar amb el senyor Vidal, sisplau. Sí, sóc la Laura Masdeu. Ei! Hola. Que m'han dit que... Felicitats, eh? Gràcies. No quedis aquí, passa. Papa, mira que ha vingut. Home, David. Ei, felicitats. Per la part que et toca, eh? Mira, ja se sap, aquestes coses van com van. Sí. I vaig tenir sort. Vaig al lloc oportú, al moment oportú. Oh, que és mèrit teu, Jesús, que és mèrit teu. No, tampoc. Home, home. Has dit mitja merda, però sempre més val un cambrer que un advocat sense feina, no? És veritat. I a més, el Jesús, com que no té cap problema amb el seu pare... Ai, mira. Qui deu ser ara? Perdona que et deixi, eh? Hola, David. Hola. Puc passar? I tant, passar. Què tal? Què fas per aquí? Què volies? Es pot saber per què no m'ho has dit a mi? Es pot saber per què ho vas dient a tothom? T'hauries de relaxar, David. Et veig molt tens, eh? Que et prepararé una tila. Escolta, ja sé que teniu problemes al despatx, però si et bloqueges tant, David, no podràs utilitzar les teves forces positives. Ui, quina aura tan bruta que tens. És del Jesús, oi? No, és del tot assent. Mira, per mi pots quedar embarassada de qui vulguis. Però no entenc per què vas explicant que el pare sóc jo. Tanta vergonya et fa que ho sigui el Jesús. Què passa? Que ell no el vol reconèixer, què? És per això que últimament no hi és mai al bar. Jo no estic embarassada. Que no... Que no estic embarassada, carai! M'ho ha dit el Pep. Ai, el Pep. Si m'ha dit que es quedaria la criatura i tot. Mira, això és un altre problema. O sigui que no estàs... Que no, la que està embar... És igual, escolta. O sigui, que tu et pensaves que el Jesús i jo... No, tu i el Jesús...
Oh, no, no és que menyspreï el Jesús, però... Ja, i aleshores per això has vingut? Clar, tu estàs gelós? Qui? Sí, sí, sí. Jo? Sí. No, era només una prova. Ah. Ja. Olga, me'n vaig, que al despatx tenim molta gent. Espera, me n'alegro molt, Olga. De veritat, me n'alegro molt. On eres tota la tarda? He anat a passejar. I has fet el treball de càstig? No. Estic preocupat. Per la bronca que clavarà les socials. No, és que... A veure, la meva mare ha trobat el predictor. La meva mare no sap que l'hi ha agafat. On el vas deixar? No ho sé, mira, les coses de vegades es perden. Vida! No has trucat abans d'entrar. La porta era oberta. Què vols? L'Olga, que et posis el telèfon. Ara baixo, ara vinc. No, amb la Sara també vol parlar. Amb mi? Sí. No toquis res. Em sap greu, Vidal. T'estimo la vida, de debò, però no puc acceptar-te més clients. Has dit al David que us els enviava jo? No, no, jo no li he dit res, però és el meu soci i és com una traïció. Una traïció que un pare vulgui ajudar el seu fill? No, no, teva no, meva la traïció. I si teniu aquest problema entre vosaltres... Jo no tinc cap problema. Oh. És ell, que és un rabiot. Des de petit que m'està provocant, plantant-me cara, i és hora que s'adoni de la veritat. Quina veritat? Per saber qui és cadascú, qui sóc jo i qui coi és ell. He treballat com una mula per deixar-li una empresa sòlida. I va, torna dels Estats Units i es munta un despatx amb tu. Com a mínim ho podria reconèixer. Vidal, potser els que treballen com unes mules no és pels fills. És perquè són unes mules. Com vulguis. Però la qüestió és que li ha donat una carrera, l'he enviat als Estats Units, pagant jo sempre, és clar. I ara... Ell el que vol és espavilar-se tot sol, que no ho entens. No, perquè no pot. No té caràcter. Ni picardia, ni empenta. I sense això, un despatx d'advocats no funciona. Això vol dir que consideres que jo tampoc no tinc cap d'aquestes virtuts, oi? No, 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 Laura, no. Tu ets una bona professional, però com a empresària... Per què no heu d'acceptar que em necessiteu tots dos? Sóc jo qui us envia els clients, Laura. I tu vas estar-hi d'acord? Tothom s'equivoca, però no pateixis, que no tornarà a passar. Me n'he d'anar, que m'esperen. De tota manera, moltes gràcies. Us enfonsaré. Què? Aliem-nos, Laura. Els dos despatxos, ja veuràs com... No, no, Vidal, no, i encara menys amb amenaces. És el meu fill. Jo li vaig ensenyar l'ofici. Però és que encara no acabo d'entendre per què ho hem de fer. És que és igual que no ho entengui. Ja us explicaré, però ho heu de fer. Però jo no semblo filla teva. Sí, sí que t'assembla, sí. I que sí, Pere? Tu no coneixes el Pep, no? Aquí? Ah, perfecte, és un boig. Ja està aquí, ho fareu, Corre. Hola. Ja està, n'he parlat amb el teu pare. Has parlat amb ell? Que no t'ho dic. I podria haver parlat jo. El vaig començar jo, no? Tot aquest problema, doncs l'acabo jo. I què t'ha dit? No li he fet cap gràcia, però ho he acceptat. Cap problema. I ni t'ha amenaçat, ni... Mira, que és molt fanfarró, meu pare. Que amenaci de què? Ets el seu fill? I com ho farem ara, per acabar de pagar els terminis dels ordinadors? Si acabem les gestions dels clients que ens ha enviat el teu pare, podem pagar-los, ja ho he calculat, però això depèn de tu. No, no, acabem-les, acabem-les. Molt bé. Laura. Què? Escolta, d'això, que... Em sap greu tot el que t'he dit abans, de si eres una traïdora i... Però és que amb tot això de l'embaràs de l'Olga... No passa res, si està oblidat. A més, no està embarassada. Què? Ni de mi ni de ningú, no ho ha estat mai. No? I llavors de qui era el predictor? Quin predictor? No, no, res, res, res. De debò? Ho sabia, ho sabia. Espera. Saps per què ets l'home de la meva vida? No ho sé, hi ha moltes coses. Una, perquè quan et vaig dir que estava embarassada em vas dir que t'era igual. No, igual no, però per tu seria capaç d'això i de més. De més també? Sí. Tinc un altre fill. El Berni no me'n va dir res. No, el Berni no ho sap ningú, només tu, jo i ell. Pere! Que gran. Ai, que és mono? Sí. Mira, Pere. Mira't bé aquest home, perquè a partir d'avui serà el teu papà. Perquè encara m'estimes, oi? Home, no sé. Jo no havia pensat en tot el paquet, però... M'agrades molt, Olga. O sigui que, no sé, sou la dona i els fills que sempre he somiat. O sigui que sí, eh? Sí, ja està.
Doncs que bé, perquè encara tinc una altra sorpresa per tu. Sí, que tens un altre fill. No. Ja. Una nena. Sara! Sara! Hola, papastra. Hola. A veure, un moment. Dos fills. I el que tinc aquí? Tres. Ja. Cap és teu, però... No, ja. Però encara et continuo agradant, no? Encara m'estimes, no, Pep? Home, la cosa ha canviat ara, eh? Vull dir que un es fa una idea, no? Mm. I aquesta idea, doncs, la idealitzes. No sé si m'enteneu el que vull dir. Sí, em sembla que sí. Però... Què cony, jo t'estimo. T'estimo, Olga, i ja està, endavant, tu! S'ha acabat! Tres, només, oi? Sí. I l'Aurelio? L'Aurelio, qui és aquest? Un altre que tenim, adoptat. Ah. Que ara ha deixat prenyada la Samantha. Una altra adoptada. Ja. Sí. Espera. Espera un moment. Olga, escolta, tu ets una dona fantàstica, eh? Però ets la dona que tothom em pot desitjar. El que passa és que jo no sé si ben bé sóc l'home que tu necessites, m'entens? Tu ets massa. Ets massa dona per mi, ets... I a més, amb el sou que guanyo jo, em sembla que no. No ho vaig fer bé de baixar a Barcelona. No, em vaig equivocar. A més, amb les tres i tot, m'entens? Ara ja s'ha acabat. Jo em sembla que el millor que puc fer és tornar al poble i tots tranquils. D'acord? Nois, la vostra mare segur que trobarà algú que la farà feliç. Eh? Adéu. Ja està! Heu estat fantàstics. Qui són l'Aureli i la Samantha? Va, és igual. Anem a casa de Laura, que ella sí que ens ha d'explicar una cosa. Olga, que tu i jo hem de parlar. Laura, ai, em fa tanta il·lusió. Oh, però que no l'he vist del David, que no? Okay, no, però si em veu embaràs... Però que no era... Tu sí, no? Jo sí, què? Que estàs embarassada. Jo no. Que no era teu, aquest predictor. No, el meu no, però que no era teu. No. Ai, és que jo li he dit al Berni que... Al Berni? Vas dir al Berni que jo estava embarassada? Sí, però no li he assegurat res. Eh? Laura, què haguessis fet tu en el meu lloc? Qui pot tenir un predictor en aquesta casa? A mi no em mireu, eh? Jo tampoc. Segur, oi? Però no t'ho vaig dir. Laura, no per res, però de ser teu. Vas anar a la farmàcia per comprar aspirines i va sortir amb un predictor. És l'inconscient, a tothom li pot passar. Olga, tinc un inconscient molt controlat, jo. Doncs aleshores, de qui és? No sé. Home, reconec que no hi tinc gaire pràctica, però tampoc n'hi ha per posar-se així. Laura, t'ho volia dir en privat, però... No, tranquil, Berni, és una confusió. No estic embarassada. No? Oh, quina llàstima. Escolta, però tu no m'havies dit... És que jo em pensava que el... Oh, et pensaves. Què li has fet al Pep? Jo? Sí, que diu que se'n vol anar i que no vol ni cobrar el mes. Què li has fet? Jo, pobre de mi, res no li ha fet. I tu ja has fet el treball de socials? Ara en parlarem d'això, és allà. No us fa res, he d'anar a cap casa. Sara! No us preocupeu, és per la seva hàmster, que ens pensem que està embarassada. Bona nit. Truca'm si hi ha bones notícies. Adéu. Adéu. Ja sé que us heu estat fent moltes preguntes... Que ens heu estat escoltant? Sí, i que hi ha hagut algunes confusions, però ara això no em preocupa. Ah, no? El que em preocupa és el següent. Es pot arribar a donar el cas en un matriarcat com el nostre, que el baró més jove, per culpa de l'estrès familiar, tingui problemes de memòria i no recordi que ha fet el treball que, injustament, li va posar la profe de socials per indicació d'una antropòloga cum laude? Tu què en penses de ser antropòloga cum laude? Sí, jo penso que es pot donar el cas. Molt bé, doncs, assumpte solucionat. Què hi ha per sopar? Això! Quin merder que s'han fet els tios, total, per un predictor de no res. Aureliu? I si em quedo embarassada? I si tinc un nen? I si són bessons? I si m'estic tornant boja? I jo tenir un fill? No, impossible. Si el que hem d'aconseguir és que s'acabi el món. Tens a mi sí, merda. Sí, mi també. Jo sí, ja està, ja me n'havia fet la idea. Però sort que no ha passat. Si aquesta es queda embarassada abans d'acabar la carrera, em sentirà. I si s'hi queda ella, també. No, no ens hi quedarem. S'ha d'anar per ara. Realment no sé què hauria estat pitjor. Si quedar-me jo embarassada o que siguis quedar la Cristina i jo ser àvia. O que siguis quedar la Maria o Olga. Ha estat molt millor que si quedessin els hàmsters.